Mare de Déu, s'està fent grosset això, noi? Au, Pedro, noi, que hi ha foc, que he vist les flames i tot, Hi ha foc. Ara no es veuen, però he vist flames i tot, Bastant... Mira ara, Mira. Mira, Manet, com se veu fum, a tope. Això és l'inici. L'inici del foc és un campament de nens. Un campament de cries. Aigua. Ja està. Posa't davall, posa't. Aquí de la càmera. Sí, ho he gravat ja. Heu gravat això? Sí, ho he gravat, ja. Som el reporter del poble, ja em coneixo el teu. Sí, vaig dir uns crios que entre ells ho deien. Allí, quan heu arribat, Ja ho ha dit Josep, ja. Sí. Però porta, que te l'aguanto jo. Tranquil, ho aguanto. No, és igual que vaig fent, jo puc fer igual. Ara que ho va parir. Sí. Bueno, sort d'això. Sort que sí. Sort de l'aigua. Sort de l'aigua, que això anirà bé. Mira que no queden en res. No res. No sort. I els hem ajudat a estirar la manguera cap aquí dalt, perquè clar, quedaven curts al començament. Però bueno, ja està. Ara ja està. Ja podem tirar per avall. A partir d'aquí ja farem... He testat o el que sigui. Aquests dies han fotut a pedregades de cotxes també aquí al poble. Ja li foto el paraigües a l'Eloi, pobre. Em va salvar la càmera. Esteu tirant mànega, Arnau? Tenim aquí. Però esteu tirant o no? Vaig acompanyant. Estic per anar a buscar una eina manual,